Obres de petites dimensions, mesclant retalls i pintura, formes geomètriques en figuratives, tot però amb un fort component oníric. És part de la producció de l'artista que es pot veure a l'exposició Juan Valle Planas, el gabinet surrealista. No és ben bé una retrospectiva, es tracta d'una antologia centrada en la seva obra de finals dels anys 30 i principi dels 40. L'inici de l'artista, centrat sobretot en les seves radiografies paranoiques i els seus collages. Ja a partir del 42 o 43 ja no practico nunca más estos géneros ni utilizo estos motivos. Con lo cual, de algún modo, la exposición se centra en sus inicios, que per nosaltres són els més representatius. La sèrie de radiografies paranoiques amb motius iconogràfics precolombins o fins i tot amb motius medievals catalans són una part important d'aquest gabinet surrealista. Tenia que ver con justamente todas las guerras y todas las cuestiones vividas, los que estaban acá y los que estaban en Buenos Aires. Valle Planas va néixer a Girona i va emigrar a l'Argentina en només pocs anys. Mai no va tornar a Espanya i va morir prematurament als 53 anys, tot i que mai es va nacionalitzar argentí. Ara la seva obra torna a casa i després de visitar Conca i Girona recala a la Fundació Juan Marc fins aquest mes de setembre.